Bon dia, bona hora, bona tarda, bona nit, benvinguts i benvingudes a No passa res. Avui, amb nosaltres, un filòsof. No ens preguntarem de què serveix la filosofia, sinó que explicarem per què és tan important estudiar-la i llegir-la i utilitzar-la avui en dia. Amb nosaltres, l'escriptor i filòsof Miquel Sauró. Comencem. Benvingut, Miquel, moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a tu, a vosaltres i res, ja tenia ganes perquè ho teníem una mica pendent això. Jo tenia més ganes perquè com a filòsof que soc o m'agradaria ser o he estudiat, doncs no havíem portat encara un filòsof i crec que podrem parlar de temes força interessants. Espero que no us en penediu, però vaja. Segur que no. Mira, comencem pel principi, que normalment és un bon lloc per començar. M'agradaria preguntar-te què és la filosofia, que és una de les preguntes que per mi encara no he sigut capaç de resoldre. És a dir, hem d'entendre la filosofia com un camp amb coneixements específics que li pertanyen? O la filosofia, per altra banda, diguem-ne que treballa amb els materials disponibles de les altres ciències? És una pregunta difícil i complicada. Com a persona que es dedica a la filosofia no te la contestaré. Intentaré donar algunes opinions, no? Però mira, l'altre dia vaig veure un mem, no sé si era Instagram o Twitter, no recordo, però que era molt divertit perquè sortia per una part tota la gent de filosofia defensant la importància de la filosofia davant de la resta de la societat i com es posaven d'acord, no? I una vegada estava allà defensava el mem, a la segona part, era tots els filòsofs intentant parlar de què és filosofia i acabàvem malament. No sé si el vas veure, el mem, o no? No el tinc present, però clar, també hi ha la dinàmica aquesta d'una discussió entre filòsofs no comença fins hora i mitja després perquè el que inicia la discussió és sobre el propi terme, no? La discussió terminològica sobre què significa allò del qual estem parlant. No? Però això, que amb la filosofia ho veiem com una cosa negativa i, ostres, mira, no es posen d'acord ni entre ells per saber de què estan parlant, no? Per exemple, amb la ciència també passa. Un dels problemes de la filosofia de la ciència o de la ciència és el problema de la demarcació, que és què és ciència. No? Per què? Perquè en el propi procés de clarificar què és ciència ja s'està posant sobre la taula una sèrie de qüestions que després delimitaran o ensenyaran una sèrie de coses al voltant de què fem amb allò, de què és ciència. Però és un procés constant, és a dir, a mesura que es va descobrint alguna cosa, es va posant en dubte o es va afinant, no? Què és ciència, què és el mètode científic, no? Clar, però és això, has dit mètode, no? Quin és el mètode propi de la filosofia? I quin és el mètode científic? Clar, és a dir, ho donem per suposat, sí o no, és a dir, l'experiència, la demostració, la validació i què vol dir això, perquè quan entrem al terreny concret, no, però ja t'entenc per on vas i jo comparteixo. No? Jo crec que, a veure, cada època té una mica la seva definició de filosofia, no? Per mi la filosofia, a part de que no m'he plantejat mai dedicar-me a la filosofia, no va ser un dia que vaig dir, mira, ara em dedicaré a la filosofia, no. Jo crec que la gent es dedica a les coses una mica perquè va descobrint i al final t'hi trobes, no? És com si et dic jo, per què et dediques al periodisme havent estudiat filosofia? Doncs perquè t'hi trobes, no? Doncs jo no vaig començar a fer filosofia, vaig començar fent econòmiques, després volia passar a història i a mig camí que em pensava història vaig enxampar una crisi existencial, que suposo que estic en les mateixes, de preguntes fonamentals, és a dir, què és la realitat, què és el temps, què fem aquí, qui soc, cap a on anem, bla, bla, bla. Sí, et va venir a buscar, la filosofia. Me la vaig trobar i jo no m'hi volia dedicar, no? I aleshores un dia vaig veure que hi havia un personatge, un filòsof, que me n'havien parlat a les assignatures d'Humanitats, però no l'havia prestat massa atenció, que era René Descartes, que es plantejava una cosa que jo en aquell temps em plantejava, que és què és la realitat. Quina diferència hi ha entre la realitat i el somni? Avui en diríem la realitat virtual i la realitat material, o la realitat real, o com li vulguis dir. No? Després els lacanians ens diran, o s'enfadaran amb nosaltres per utilitzar aquests termes. No? I vaig veure que, ostres, hi havia una sèrie de preguntes, que això és molt interessant, crec jo, que són constants al llarg de la història de la humanitat o de les cultures o de l'experiència finita, com li vulguis dir, no? Però que prenen una resposta o més que una resposta, un accent diferent. No? Llavors, són preguntes que, segons l'època, li donem un accent més polític, segons l'època un accent més epistemològic o més religiós de la pregunta de què podem esperar, o inclús més material i dir, això no serveix per res, anem a intentar resoldre, o més científic en el sentit més positivista del terme. No? Per tant, són preguntes semblants que es van més o menys repetint, almenys així ho interpreto jo al llarg de la història, que prenen un accent diferent. No?
L'interessant de la filosofia per mi és que intenta afrontar aquestes qüestions àmplies, grans, relacionades amb l'experiència, no? Però crec que hem d'anar amb compte amb això, perquè jo crec que aquí, en la filosofia es diu que hi ha com una espècie com de Barça o Madrid, no? Que és occidental, estic parlant, que seria una espècie de Kant-Hegel. No? Llavors, què ets més, de Kant o més de Hegel? I crec que és interessant, perquè en funció d'on posis l'accent, una altra vegada, posaràs més èmfasi en una sèrie de qüestions que en una altra. No? Jo tiro més, per exemple, a Kant, ja sé que em preguntaràs això, no? O no sé si m'ho volies preguntar. Bueno, calla, ja has obert molts melons. Molts melons. Molts melons. No, ja t'he dit que no et contestaria la pregunta, ja veig, sinó que t'obriria. Per mi la filosofia és una forma d'estar en el món. I és una forma de relacionar-se amb la realitat que passa, i jo no entenc una altra manera, a nivell personal, de relacionar-me amb les coses que em passen si no és a través de la filosofia. Però això no la fa, ni millor, ni imprescindible, ni necessària. No? És a dir, jo estic d'acord que la filosofia és important, però hem d'anar amb compte amb elevar els altars de la divinitat a la filosofia. Es pot viure perfectament sense obrir un llibre de filosofia. L'altra cosa és les quantitats de coses que et perds amb això, no? Però crec que amb la filosofia no l'hem d'elevar a una espècie de santificació de no sé què, no? És a dir, la filosofia és una experiència, però l'interessant de la filosofia és que vehicula una sèrie de temes que hi ha altres formes de vehicular-ho. Una sèrie de temes, no? Sí. És a dir, a tu t'interessa, per exemple, l'ontologia, no? Que és la metafísica, l'ontologia, sí. Però alhora la filosofia és una espècie de, diguem-ne, de magma, no ho sé, una cosa enganxifosa que permea qualsevol debat en qualsevol moment històric. O sigui, ho pot fer, sí. No? O sigui, té aquesta capacitat de no només tenir uns temes propis que podríem pensar que li pertanyen, no? Que és el ser, no? Aquestes coses, sinó que també és útil per reforçar les visions o la reflexió sobre fenòmens que estan ocorrent. No? O sigui... Sí, per això et dic que per mi és una forma de viure, és a dir, és una forma de relacionar-te amb les coses que passen en el món, en la realitat. Jo crec que aporten, per suposat, si no m'hi dedicaria, no? Però que aporta una sèrie d'elements que ajuden, no sé si a orientar, però sí a situar-te. No? És a dir, no sé si tant per saber cap a on hem d'anar, sinó potser més aviat per saber cap a on no hem d'estar, on no ens convé romandre massa temps, no? Però jo crec que sí que hi ha uns quants temes que formen part de la filosofia, i un d'ells, per exemple, és la tematització, i utilitzo aquesta paraula, fer tema de les grans preguntes de l'existència. No? Ui, això no t'ho preguntis, això és molt complicat. No, doncs allà, som-hi, no? Què és la realitat? Què fem aquí? Per què serveixen la filosofia? Què vol dir servir? No? Jo sempre els hi comento als meus companys, o inclús vaig fer un llibre que es diu La vida también se piensa, que parteix d'això, no? Que és la gran pregunta de, bueno, i per què serveix la filosofia? És una gran pregunta, però abans m'hauràs d'explicar què entens tu per servir o per utilitat, perquè ja és un concepte filosòfic. No, clar. Llavors aquí és quan entrem i la gent va dient, ostres, és que està a tot arreu. Et pot interessar o no interessar, però sí que és important, no?, donar resposta del per què de certes posicions que tenim, i crec que la filosofia ens ajuda, per suposat que sí. Què diries que fa un filòsof avui dia, no? És a dir, més enllà de... Sobreviure, com tothom. Ja. Què fa un filòsof avui en dia? Fer-se preguntes. És a dir, un filòsof és un professor de filosofia? No té per què. No. Un filòsof, jo crec que un filòsof o una filòsofa ho podem ser tots i totes en qualsevol context. Jo sempre dic que on més filosofia aprengues en el bar. És que jo crec que ho som tots amb certa mesura, sí. De grau, potser, o d'interès, o de profunditat en una sèrie de temes. Bueno, l'important és anar a escoltar, no? És a dir, la filosofia, crec que la gent de filosofia, com s'ha demostrat en la primera pregunta que m'has fet, parlem molt, tenim molta verborrea, no?, perquè ens agrada parlar, i això s'ha d'anar en compte, no?, perquè de vegades caus una mica en una espècie d'autobombo, no? Però al mateix temps crec que la filosofia està per tot arreu en el sentit de que tothom té coses a dir que poden ser interessants. No tot és filosofia, perquè com molt bé dius tu, hi ha una relació temàtica amb allò, és a dir, tematitzar-ho, entrar en donar-li espai, sobretot, donar-li recorregut, no només dir, ui, això és molt complicat, no? Què és l'amor? Ui, això és molt complicat. Bé, constatació número 1, important. A partir d'aquí intentem avançar perquè poetes, psicòlegs, filòsofs intenten pensar això, no?
Però a partir d'aquí sí que trobo que és interessant recuperar la idea de que la filosofia és un exercici democràtic, en el sentit de que a tothom ens atany de la mateixa manera, almenys les preguntes. No? És allò que deia Kant també, és a dir, hi ha preguntes que no podem respondre però que formen part del destí de la humanitat, no? de la humanitat, no d'uns quants que només estan a casa seva i s'hi dediquen. No? Jo crec que la filosofia es va posar de moda una mica cap al 2015, 2016, 17, no? No sé si estaries d'acord. Bueno, clar, jo estava pensant en el 440 abans de Crist, Això per suposat, sí. Sí, però vull dir, més recentment, no? La filosofia i la gent de filosofia ens vam posar com una mica de moda. No? Jo recordo, per exemple, la pandèmia que ens trucaven molts, no? Sí. No? Sí. I tal, i què en farem d'això? I com ho viu un filòsof? No? És cert que en els moments d'incomprensió, no? Sí. Segurament és cert que la filosofia per donar respostes i el filòsof normalment el que fa és proporcionar més preguntes. Exacte. No? És liar més la és que jo crec que aquí, per això et deia abans, lo de Kant i Hegel, no? Que jo tendeixo més cap a Kant, però crec que Hegel és genial amb una definició de la filosofia que ha fet fama, que és la imatge del mussol, no? Que diu, escolta, el mussol, que és la imatge de la filosofia, perquè dona llum, perquè dona volta pot donar 360 graus la volta sobre el seu propi eix, i de nit veu, en la foscor i totes aquestes metàfores, però la més important és que alça el vol quan cau el dia. És a dir, primer passen les coses i després la filosofia ve a fer anàlisi, però no a fer prognosi. I aleshores no sabem el que passarà. Escolti, senyor filòsof, què passarà amb això? No ho sé. I vostè què fa? Vostè què creu? És la meva opinió, però no sé si és la més vàlida. Clar, l'únic camp de la filosofia que podríem dir que té capacitat o que es dedica a fer prognosi seria el camp de l'ètica, no? Segurament, de proposar... Bé, sí, però tens moltes ètiques, no? Perquè el tema de la filosofia és que a mi això m'ha passat, no sé si t'ha passat a tu també, no? Agafes Plató i dius, ostres, és meravellós, té raó. Ara me'n vaig a Aristòtil, ostres, també té raó. Sí, no, ara me'n vaig a Hume, ostres, també té raó. Passa constantment. Home, no pot ser, és a dir, diuen coses que són incompatibles, no? Bueno, doncs aleshores no hi ha veritat, no? Sí que hi ha veritat perquè per poder negar alguna cosa has de pressuposar que hi ha alguna cosa que sí que és veritat, no? Per tant, inclús la frase de dir no hi ha veritat ja pressuposa que hi ha una veritat que és aquesta, precisament, no? Això és un raonament lògic, no? que també és part d'una de les branques de la filosofia. Parlem del teu llibre, o com per introduir una sèrie de temes, la seducció de l'encanto, una alternativa a la societat del desànimo. Tens, diguem-ne, una tesi que inicies al llibre, no? És que... Bé, és pensar, és posar en quarantena, no? Dos conceptes propis de la modernitat, no? Que són la mort de l'home, l'home, no? del ser humà, i el fi del metarelat. No? Entenc que per parlar d'una haurem de parlar d'ontologia, per parlar de l'altra haurem de parlar de discurs. Abans de fer tot això, pots fer 5 cèntims de què significa la mort de l'home abans i després de la postmodernitat? No? És a dir, què entenem per això? És un tema molt interessant i molt complicat, no? Fer 4 cèntims d'això, a més hi ha moltes teories sobre això, no? Però, a veure, jo crec que el primer que és important dir és que la postmodernitat... Jo sóc molt poc amics, ja em coneixes, del tot o res, no? O la postmodernitat ho és tot, perquè de vegades sembla que la filosofia hagi començat amb Foucault i Deleuze i que, bueno, a partir d'aquí és tot. Bé, doncs el mateix Foucault i Deleuze dialoguen amb la tradició, amb Spinoza, amb l'estoïcisme, amb el platonisme. És a dir, el llibre, per exemple, de Deleuze sobre Spinoza és meravellós perquè és un tractat de metafísica directament. Clar, segons quin postmodern dirà, com Deleuze, metafísica? Sí, perquè és com el tema aquest de la postmetafísica, no? Ja és una concepció metafísica. Què vol dir metafísica? Metafísica no és més o no gens menys que les grans preguntes o una idea general sobre una espècie de cosmovisió del món, no? I hi ha moltes metafísiques. Hi ha la platònica, hi ha l'aristotèlica, clar, podem criticar la metafísica aristotèlica, la platònica, no? Què ha fet la postmodernitat? Home, introduir complexitat allà on es creia que no n'hi havia. I llavors això ha esponjat, ha airejat l'habitació, ens ha ajudat a respirar, a entendre que hi ha diversitat de maneres de pensar, d'estimar, de relacionar-se amb quantitat de coses, no? I això ha estat un gran bé i això ha ajudat a airejar. Però
portar això, és a dir, que això impliqui renunciar a una sèrie de coses que poden formar part de la tradició i que tenen un cert sentit i dir no, precisament perquè formen part de la tradició ja no val i per tant estem en aquest món post, no? que és un tema molt interessant, no? És a dir, l'ús de les paraules, no? El post, no? Sempre estem en el post tot, no? Postpolítica, postamor, posthumanisme, què hi ha després del post? No, res, perquè no és el no és el desamor, no? Ens enamorem, ens desenamorem i aleshores ens relacionem amb aquella experiència d'amor amb l'esperança de que hi hagi alguna altra cosa, no? Però clar, si jo et dic no, és que tu estàs visquent un moment de postamor, no? És que el postamor és que és totalitari en aquest sentit perquè no deixa espai a res, no? A part que és contradictori, perquè la postmodernitat es relaciona amb un passat, és a dir, amb un passat per negar-lo, però al mateix temps per superar-lo, però al mateix temps, per tant, està constantment... No, necessites la modernitat per tenir... Per negar-la, exacte. No? Per tant, és una espècie com de cosa estranya, no? I jo crec que la postmodernitat ha tingut, per suposat, moltes coses interessants, però ja ha arribat un moment que hi ha hagut... que jo crec que estem en un cert punt de col·lapse amb això, no? I ho estem veient, no? És a dir, ja no hi ha... És a dir, hem de trobar altres maneres, altres formes abans parlàvem fora de micro, no? de ressignificar, que es diu ara, no? Jo diria més aviat de donar-li consistència a l'experiència. Consistència, perquè una de les coses interessants, per exemple, en certs relats també que afalaguen molt la postmodernitat és el retorn, per exemple, de figures com Spinoza, no? Ja que parlàvem abans de Deleuze. No? Spinoza és un filòsof de la modernitat que, si alguna cosa fa, és parlar de la substància. Si hi ha un concepte que la postmodernitat li té, diguem-ne, no diré fòbia, però sí mania, és el de substància. És precisament el de liquidar allò que sembla sòlid, allò que sembla que se sosté per ell mateix. No? I aleshores, aquesta idea jo crec que és simptomàtica, no? Hi ha una necessitat de tocar terra, de dir, bueno, escolta, està molt bé, tot el tema simbòlic, tot el tema interpretatiu, tota l'epistemologia de la diferència, tota l'ontologia del buit, tot això, però on m'agafo? On vaig? No? És a dir, com construeixo alguna cosa? I aleshores aquí jo crec que, per exemple, les idees de vulnerabilitat, que una vegada també n'hem parlat, o de fragmentació en el sentit de relació, poden ajudar. No? És a dir, que poses en quarantena aquests conceptes perquè no creus que siguin... És a dir, crec que han fet el seu recorregut ja. Siguin operatius conceptualment a l'hora d'afrontar els reptes que tenim en el present o perquè ja no es poden repensar o perquè han esgotat la seva capacitat. S'han d'integrar, és a dir, jo tinc una concepció de la raó molt relacional. Una concepció de l'ésser humà en general, de tot el que fa l'ésser humà, molt relacional. No? Et volia preguntar què és per tu el ser humà? Una relació de relacions, és a dir, és un procés obert de relacions on es juga la identitat i la diferència. Per tant, no individu. Sí, identitat i diferència. És a dir, però és que això ho veiem en el dia a dia, és a dir, jo em relaciono constantment amb moltes coses, amb l'educació, amb el que veig a les xarxes, quan agafo l'autobús, el metro, les persones que veig, a la feina, les paraules que utilitzo, el que escolto a les xarxes i tal, i després vaig a casa meva, em relaciono amb el mòbil, per exemple, no amb les altres persones, sinó amb el mòbil, però estic a casa meva. I no estic a casa meva de la mateixa manera. I aleshores jo crec que sí que hi ha un espai de privacitat en aquest sentit, de cert retir, no? Que no sabem ben bé on comença l'espai, diguem-ne, relacional, on jo reprodueixo tot allò que vaig rebent, o on jo sóc realment jo mateix. I aleshores, com que no ho sabrem mai, on està la frontera d'un i de l'altra cosa, no ho podríem dir, però és que són les dues coses. Per què hem de fer blanc o negre en aquest sentit? No? Perquè identitats o diferències. Home, la identitat reclama la diferència i la diferència reclama la identitat. No? Llavors, no, em sembla... No, dic... És un joc relacional que genera identitats vulnerables, fràgils, obertes, afectables, no? Igual que la diferència. La diferència no pot ser mai absoluta, perquè la diferència és sempre relacional, també. No? I aleshores, jo crec que en aquest sentit,
els conceptes de la filosofia també són relacionals, no? Per tant, dir, bueno, ja no podem parlar més d'ésser humà perquè l'home ha mort, ja no hi ha una idea d'humanitat. Home, doncs aquesta serà la nova idea d'humanitat, que és que no podem parlar, però sí que ho veiem, perquè en la concreció real del món de la vida, que diria Blumenberg, veiem com totes aquestes qüestions es van operativitzant, no? Llavors, si haguessis de dir constants antropològiques, no? Coses que defineixen el ser humà en tant que ser humà, preculturals, no? Diguem-ne, coses que estan nosaltres. No sé si... És molt difícil, això, perquè és una pregunta d'elevar, diguem-ne, a les grans preguntes, no? Però jo, per exemple, crec que, ja que parlàvem de Kant, no? És a dir, les preguntes de Kant, les tres grans preguntes, no? És a dir, què puc saber, què he de fer, què puc esperar, que Kant resumeix en què és l'ésser humà, no? Jo crec que són preguntes que ens poden orientar. Kant planteja preguntes, no? És a dir, i en el fons... Mira, això no ho havia pensat, no? Però, per exemple, el que busquem a les xarxes socials, ja que has parlat abans del llibre, no? Que per parlar de les xarxes socials jo vaig buscar què diuen les enquestes, ja que tots són enquestes i estem tan contents amb les enquestes, no? Que després veiem que fallen, no? En el moment, per exemple, de saber políticament cap on anem, de vegades fallen, no? Què diuen les enquestes sobre els usos de les xarxes socials, no? Doncs què fem amb les xarxes socials? Per què ens aproximem allà? Busquem relacions, busquem informacions i busquem entreteniment, no? Doncs són preguntes que tenen a veure, per exemple, amb tot això que et deia de Kant. És a dir, què podem saber? Doncs la informació ens ajuda. Bueno, ja, però és que és el pitjor lloc per buscar la informació. L'altra cosa és l'ús que se'n faci. Però precisament perquè acudim a les xarxes socials, perquè són importants i perquè ens aporten totes aquestes qüestions, després es fan usos espuris. Si ningú acudís a les xarxes socials a buscar informació o a veure què passa a l'última hora d'aquí o d'allà, ningú ho utilitzaria. És a dir, no sé, a les disputacions metafísiques de Francisco Suárez ningú les utilitza per fer és igual, fake news o el que sigui. Per què? Perquè són irrellevants en aquest sentit, no? Per tant, el que et vull dir amb això és que hi ha una sèrie de preguntes constants, no sé si antropològiques, però sí almenys en l'experiència, que és que puc saber com ser les coses com són, què he de fer, perquè hem de fer coses, no? Tu abans parlaves de l'ètica, no? No sé si l'ètica prescriu, jo crec que no. Crec que l'ètica el que fa és precisament discutir les prescripcions, no? Per això és un altre debat entre moral i ètica i tal, no? Però hem de fer coses, hem de sortir al carrer i ens hem de comportar d'alguna manera, he de decidir si faig això, si faig allò, Per tant, estem llançats, 1, a la relació, 2, a l'acció, no? I el tercer punt, que per mi és important, és l'esperança, perquè necessitem viure amb un sentit, que és una paraula que, bueno, el sentit... li hem de trobar sentit a les coses. Necessitem a la nostra vida, escolta'm, per què fem les coses, no? Per què estem tu i jo aquí parlant ara? Doncs perquè ens agrada, creiem que els temes poden ser interessants, no? Curiosament es corresponen amb les tres preguntes de Kant, no? Per això crec que Kant és un personatge interessant en aquest sentit. No, tu vas per Kant. No, a mi, per exemple, amb la lectura psicoanalítica de Lacan va tenir un cert impacte en la comprensió d'això, de què és el ser en falta, no? O sigui, la cosa que falta, no? La cosa que falta i que engega el desig, no? A mi és una... Però hi ha d'haver-hi algú que pateixi aquest ser en falta. Hi ha d'haver-hi algú que tingui aquest desig. El desig sempre està en l'altre. I l'altre també tu ets el tu de l'altre, és a dir, tu ets l'altre de l'altre. Però això és la relacionalitat, precisament. Absolutament, no? Sí, per mi el ser és relacional. Però vol dir que hi ha un ser que és relacional. És a dir... Perquè hi ha una cosa que diu de l'u, entenc. Hi ha alguna que diu de la teva pròpia subjectivitat, del teu cos, que es posa en marxa en relació a l'altre, entenc jo. I això dona una situació d'infinit, no? Però la relació, al meu entendre, incorpora la dialèctica, el diàleg, no? Dialèctica no forçosament en negatiu. Sí, la realitat és dialògica. Per tant, hi ha d'haver-hi com a mínim dos pols, no? És a dir, jo crec que no sapiguem definir aquests pols o que no sapiguem fer-los transparents completament a ells mateixos i a nosaltres no vol dir que no estiguin, no? És a dir, el vent no el veiem, però està, ens toca. I quan fa vent, sabem perfectament que fa vent. I quan no fa vent, també. És una metàfora, no? Però et vull dir que jo crec que de vegades amb la subjectivitat hem volgut ser tan transparents amb ella mateixa que hem arribat a dir, no, és que ja no existeix el jo. Bé,
no sé si és jo, si és subjecte, si és construcció, si és màscara, no ho sé, però quan estic mal a la casa a 38 de febre, que és el meu cos el que està malament, però sóc jo qui ho passa malament. Llavors, aquest jo no li sé posar paraules, no li sé posar cognoms, si vols, o noms, i aquesta és la gràcia, perquè vol dir que és obert, però està allà, no? Jo estic d'acord, i jo diria que hi ha un símptoma que és, com deies tu, simultani del subjecte i de l'altre. No? O sigui, és a dir, els discursos que passen en la societat ens afecten de manera singular, de formes diferents, tot i que el discurs sigui el mateix, no? La forma que tenim de relacionar-nos. Això és molt per això interessant. dic que hi ha alguna cosa que crec que diu del teu propi símptoma, però alhora el símptoma està constituït discursivament. Sí, però el símptoma és teu. Clar, és teu i és de l'altre. I és de l'altre. Però el pateixes tu, també. Sí, Llavors, sí. El pateixes tu, però per què parlem, diguem-ne, d'alts índexs de depressió infantil? Sí. Perquè hi ha alguna cosa que és compartit, no entenc, tot i que sigui radicalment subjectiu la forma estructural, no? Però al mateix temps es manifesta de manera particular. Per tant, és un radicalment particular. És un joc que és... I de fet és molt curiós, no? Perquè abans que parlàvem això de la postmodernitat una mica fora de micro, no? És curiós com, per exemple, amb aquest relat que hi ha hagut de parlar de la mort de l'home, que és el que has tret tu, no? Estàvem per aquí, és cert. I hem acabat parlant precisament del que es parla ara, del desig. Hi ha alguna cosa... És a dir, la quantitat de psicologització que es fa de les experiències, hi ha alguna cosa més subjectiva que la psicologització de les coses, de les experiències, no? El desig, la mancança... Fixa't tu que, més que fer, per exemple, ontologia política, ja fem psicoanàlisi polític, no? Que naturalment és molt interessant, no? És a dir, Lacan, Freud, és igual. Aquí hi ha gent molt interessant, Melanie Klein, és igual, hi ha gent molt interessant que en sap molt d'això i és molt interessant de llegir, no? Però una de les contradiccions interessants, per exemple, també de la postmodernitat, és que parlant molt de la mort de l'home i de la fi, diguem-ne, de la subjectivitat, hi ha algun moment més subjectiu que precisament a l'actual, on precisament els discursos són completament sobre el desig i tot allò psicològic al voltant de la construcció de tot això, no? És a dir, és interessant, no? És a dir, com pretesament hem volgut desterrar tot això, no? El mateix que et deia abans del tema de la substància, no? Que no sapiguem el que és la realitat substancial no vol dir que no hi hagi una necessitat d'almenys tenir-la com a idea regulativa, que diria Kant, no? I aquest retorn a Spinoza, parlant tant de la substància, per trobar alguna solidesa, és igual, a l'experiència, al vincle, a les relacions, bé, vol dir que hi ha una necessitat que va per aquí. I alhora no es troba, inclús els materialistes tenen problemes amb això, no? Problemes en el sentit de tu vas fent zoom-in a la partícula, no? I vas com veient que a la partícula hi ha uns àtoms, que hi ha uns neutrons, que no arribes al fons, hi ha uns electrons, però després trobes uns quarks, no? Trobes a nivell subatòmic i després es va allargant perquè veus que la partícula potser no és partícula, que potser és ona, no? Potser actua com a partícula i com a potser ona, i alhora que i dius, on està la veritat de les coses? No? Sí, i després la realitat és que si et tiren un totxo a la cara, ho notes completament. Clar, però aleshores et poden dir, però és que aquesta tutxana, en el fons és una ona que no és res, que no... Ja, però mira aquest morat, que això... Per això et dic que hi ha alguna cosa de l'experiència, i això és el que la filosofia... Crec que sí que hauríem de recuperar la gent de filosofia o la gent en general que ens puguem dedicar a això, que és vincular-ho una mica amb experiències, no et diré del sentit comú ni molt menys, perquè què és el sentit comú és molt difícil, però sí, de vegades tinc la sensació, i crec que tenen raó, no? Gent que ens fa crítiques de dir, és que us heu anat tant, que falta una mica de rellevància. I és veritat. És a dir, jo, per exemple, sempre em plantejo, jo m'he dedicat a temes, com molt bé has dit tu, de metafísica, de realisme, què és la realitat, què no... Quan jo creu el pas de peatons, és a dir, estic fent un càlcul molt certer i l'encerto, no? Però el món mai sé el que és. Ja, però ho he encertat bé, I quan cau alguna cosa de dalt de no sé què, també ho encerto. I quan he d'anar a la porta 23 de l'aeroport per agafar l'avió, vaig a la porta 23 i tot i que la realitat no és ben bé la meva projecció. Hi ha alguna cosa, llavors a mi això m'interessa molt també. De fet, darrerament estic amb això, és a dir, que no és per tornar a un realisme ingenu, que això és molt interessant també, tots els moviments del realisme que hi ha hagut, no? No és per tornar amb això, però, ostres, potser toquem una mica de peus a terra perquè el món real i les accions reals que fem diuen molt com som, no? I el que fem.
Doncs parlem d'això, que és un dels temes que també toques al llibre, que és el debat sobre la veritat. La veritat, la postveritat, la veritat religiosa, la veritat científica, la veritat del jo. Bueno, perquè estem en un temps, no?, on es qüestiona la veritat factual de coses demostrables. No? Què és la veritat, Miquel? Una cosa que necessitem a la nostra vida i que no sabem el que és. Del tot. Perquè algunes coses sí que sabem. Però saps que un triangle no és rodona. Per això. Vull dir que hi ha coses que es poden afirmar amb una rotunditat absoluta. René Descartes Ja. et diria que sí, però clar, ell creia en Déu i per tant en un Déu voluntarista, no? I aleshores deia, bueno, ja, però Déu pot fer... Clar, ja es trobava... Va haver-hi un debat molt curiós en aquell temps, no? Escolta, un triangle té 180 graus, sí, molt bé. Déu pot fer que no sigui així? Déu pot fer que 2 i 1 no donin 3? Tens un problema, perquè si no pot, no és omnipotent. Sí. I si pot, mira, aleshores de què m'enfio? I Descartes es va trobar en aquesta situació i tenia 2 necessitats, no? Diguem-ne, defensar que hi ha un coneixement que està més enllà de qualsevol dubte, que és la matemàtica, no? I al mateix temps defensar tot aquest tema de Déu. I ell va arribar a dir que si Déu volgués, podria fer-ho, amb unes cartes famoses, no? A Mersenne i tal, però que no ho fa. No? Clar, què és la veritat? És allò que necessitem i és allò que d'alguna forma organitza molt de la nostra preocupació teòrica, potser no tant, però de la nostra preocupació real, pràctica. No? Quan a mi m'estimen o quan a mi em diuen t'estimo, jo vull sentir que és veritat. Ho necessitem. No sé el que és, però almenys que m'ho estàs dient amb bona intenció. Què vol dir una bona intenció? Vol dir que no m'estàs enganyant. Perquè si tu m'estàs dient t'estimo, però ho estàs fent amb engany, l'altra cosa és que no ho sàpigues. Clar, mai, no? Mai ho saps. I quan? No? Quan m'estimes? Quan m'estimes, com funciona... Però vull dir, per això et dic que és una necessitat que anem darrere d'ella, potser no arribem mai a esclarir-la, no? Però la pregunta que jo em faig és i per què necessitem esclarir el 100% del que és veritat o no per dir si existeix o no? I si només tenim accés a un tant per cent de veritat, que no sabem el que és, naturalment, no? Perquè si ho sapiguéssim ja tindríem accés a la veritat absoluta per dir no. El Guillem només té un 32,3% del 100%, no? És que no tinc accés al 100%. No? Però per mi la veritat és una necessitat existencial, vital. És una pretensió de veritat, més que una veritat, segurament. Clar, però si la veritat és una necessitat de qui? I per quin interès? És a dir, però aquesta necessitat de veritat és compartida? No, ho dic per com s'imposen postveritats. Precisament perquè la veritat postveritats situades com a veritats. Però precisament perquè la veritat és important, la mentida no es viu bé. Tots ho hem viscut. Quan tu dius una mentida, t'acabes acostumant. Però digues que, bueno, que al final el Trump no dormirà bé. Però la qüestió de la postveritat per mi és que vaig tenir l'ocasió d'anar a parlar amb Anthony Giddens una vegada ja a Gran Bretanya, de fet ho dic aquí a Londres, no? I ell em va dir que crec que és interessant, és a dir, la postveritat forma part del gran fenomen de la veritat, del discurs de la veritat, podríem dir, no? I a mi allò em va fer pensar i vaig pensar, doncs és veritat. Per què? Perquè en els discursos de la postveritat, en les postveritats, que són mentides, diguem-ne, hi ha interessos que són veritat. El que passa és que aquests interessos s'amaguen. És a dir, no són interessos espuris, el que sigui, que no es vol que surtin a la llum perquè desarticularien l'artefacte aquest que han dit per dir, escolti, no, això va per aquí, però en el fons el que no volem és que vostè pensi que això va per allà. Per tant, els interessos de la postveritat, interessos de poder, interessos epistemològics, econòmics, són veritables. El que passa és que s'amaguen, no? La postveritat no és més que una mentida. I això és un fenomen que ha existit abans de les xarxes i que lamentablement o fenomenològicament és així, no? Existirà després de les xarxes també. No? Vaja, però què té la postveritat que no tenia la mentida? O sigui, és a dir, per què adjudiquem un... Perquè la mentida no ens agrada. Com que la veritat la necessitem, si jo et dic, ara Guillem, et diré una mentida. I tu em diràs, a mi això no m'interessa. I la desacreditem. No ens agrada, no li donem un valor. Si jo et dic, t'introduiré un dubte raonable per colar-te una mentida. Llavors tu diràs, és veritat, per què? Perquè és veritat, la veritat
on la relació amb la veritat té escletxes. Per què? Doncs per això que parlàvem abans, de la vulnerabilitat, de que no sabem, de la relacionalitat, de que, precisament, ostres, potser l'altre té un punt de vista que pot enriquir o que pot contradir o que em pot fer pensar. Per tant, escolta, ningú està assegut a totes les butaques del teatre, no? I tots són molts punts de vista, no? Això no vol dir que la veritat sigui una suma de punts de vista. Jo tampoc estic dient això, no? Però la postveritat té una forma més eròtica de presentar-se, perquè s'hi va oberta i dir, mira, escolta, hi ha uns temes que jo et vull colar, però no te'ls explicaré perquè no t'agradaran, però vaig per un altre cantó, llavors t'introdueixo un dubte raonable. No? Clar, és espuri, perquè està jugant amb la fragilitat de la veritat o del nostre accés a la veritat per fer colar coses que van per un altre cantó. La saviesa a vegades també opera d'aquesta manera, no? O sigui, com a capacitat de presentar un fet A i un fet B de formes diferents per tal de fer-los creïbles els dos. Completament. De fet, això, per exemple, els lògics han treballat molt en el tema de les fal·làcies, no? Que estem constantment amb les fal·làcies. I n'hi ha dos que són claríssimes. La de la majoria. Si la majoria diu A, doncs aleshores tots anem cap allà. No? I això es veu a nivell de creença i a nivell de fets. No? Si tothom es compra aquest mòbil, tots anem cap al mòbil. Si tothom diu que aquest llibre és el bo, tothom cap al llibre. No? Clar, si el llibre de moda posa't tu a dir que, jo què sé, que aquesta persona, que aquest llibre, o aquesta novel·la, o aquest assaig no t'agrada. Home, no? O aquest clàssic, no? No, és que jo m'he llegit aquest clàssic i no m'agrada. No, això és un argument d'autoritat. No? I l'altre, que és per mi molt evident i molt obvi, és el del fals dilema. No? Per exemple, amb això de la veritat. No? Si jo no sé si és veritat, vol dir que és mentida. Home, no vol dir que és mentida, vol dir que no saps si és veritat. No? I el fals dilema de A o B funciona molt bé perquè genera adhesions, perquè simplifica el pensament i perquè dona seguretat. El format tertúlia li va bé. Bueno, el format... Sí, a veure, el format tertúlia, no sé, què dir-te d'això, no? És a dir, per un cantó és interessant... És una forma d'antagonitzar o simular un antagonisme que genera, no sé, una espècie de xute dopamínic, no? Perquè és més fàcil tenir algú enganxat quan es contraposen opinions... Per mi el problema de la tertúlia, que no és pròpiament de la tertúlia o d'aquest format, és l'enaltiment de la idea d'opinió, no? Que a mi, per exemple, moltes vegades em passa, no? I vostè què opina d'això? Bueno, i què importa la meva opinió? Jo crec que és més interessant parlar dels arguments, no? No, els arguments ja no m'interessen perquè és molt pesat, ara m'explicaràs aquí, em començaràs amb la xapa dels filòsofs i no m'interessa. Home, l'opinió, que jo opini A o B, que jo sigui del Barça, quina rellevància té, a part de generar adhesió, no? A part de generar identitat. És que aquest que jo crec que té una autoritat opina com jo, per tant la meva opinió és més vàlida o és bona. No diu res, no? Jo crec que el format tertúlia és interessant si hi ha capacitat de posar arguments a sobre la taula, no? Si només són opinions, però clar, el problema és que vivim en una certa societat de l'espectacle, de la necessitat de generar continguts, de la generar d'omplir, no? I clar, necessitats... Ara tinc ganes de preguntar-te per Lyotard, però ens estem enrotllant. Sí, ens estem anant, com sempre. Sí, i hauríem d'acotar. Deixa'm preguntar-te una cosa. Lyotard. No. Per Lyotard, el nou metarelat és que no hi ha metarelat. Aquesta és la meva tesi. És un metarelat petit, és un metarelat que sembla que no té conseqüències, però és un metarelat com qualsevol altre, perquè té conseqüències totals. Ho deixem aquí. Ho deixem aquí, petita càpsula. No, deixa'm preguntar-te per l'encant i el desencant, no? Aquest concepte de Weber que va descriure el 1919, que no reproduiré en alemany, però que... Per què, no? Què significa el desencant d'època? Quina relació té amb la religió? I per què podem parlar d'un cert desencant? Jo, amb la religió, que és un tema que m'interessa moltíssim, estic treballant sobre això, però bueno, és un tema que... Crec que és important introduir complexitat també aquí. És a dir, quan parlem de religió parlem d'institució, parlem de religiositat, parlem d'experiència, per tant, és un camp completament obert i és com amb el tema de la política, no? Què és el polític? Existeix allò polític o és una metafísica més? Els partits polítics, la performativitat de la necessitat de relacionar, per tant, són temes molt,
molt diversos. No? Jo crec que l'encant no té a veure només amb la religió, sinó és una necessitat antropològica. Necessitem trobar-li encant a les coses. Què vol dir encant? No? Que és un tema molt complicat. És una experiència plaent que genera plaer, sentit, orientació, però que no és subjectiva només. És a dir, la visc jo en tant en quant, i aquí aquesta és la meva tesi, no? Perquè em baso en l'etimologia de la paraula, que té a veure amb cantar, amb una espècie d'ordre simfònic. No? Aquesta és la metàfora que jo utilitzo, per això a la portada hi ha una partitura. No? A l'ordre simfònic, cap nota té per ella, o per si mateixa, la capacitat d'encantar la melodia, sinó que necessita ocupar el seu lloc. El seu lloc només el pot ocupar aquesta nota, però és insuficient per generar allò melòdic. I això lliga molt amb aquesta idea relacional que jo tinc de l'antropologia humana, no? Que és que estem en relació amb els altres, però també amb una història, però també amb una tradició, però també amb un paisatge, també amb una situació política, també amb un cos, amb un món emocional, amb una dimensió, crec jo, també mística o espiritual que també cal explorar. No? Per tant, són moltes coses. L'encant, per mi, es dona, no el construïm, es dona en tant en quant totes les fitxes ocupen el seu lloc. No? Et poso un exemple molt clar, o molt clar, o que per mi és molt clar. No? Tu vens un dia a casa meva a sopar i jo dic, escolta, el Guillem mereix tota la meva atenció, li vaig a fer un sopar encantador. Què és el que li agrada al Guillem? Doncs la truita amb ceba. Vinga, vaig a fer-li amb ceba. A mi no m'agrada amb ceba, però resulta que a ell li agrada. M'ho curro de tal manera que genero tot el millor espai possible i el sopar és un desastre. Quantes vegades no ens ha passat això? Sí, sí. No? Aquesta nit sí, m'ho curro, ho faig bé, és igual, al Nadal, una cita amb amics... No? O sigui, que l'encant no té una fórmula matemàtica, no? Diguem-ne. I posem-ho al revés. Quantes vegades no vas, hosti, quina mandra, no? Ostres, he d'anar a fer una trobada amb algú, he d'anar a una cita que no m'agrada, he d'anar a no sé on, i resulta que, plac, allà passa i dius, ostres, m'ho he passat superbé. Jo de petit, per exemple, a les colònies no m'agradava gens anar, no? O viatges, no? Ostres, aquest viatge, ara quina mandra amb aquesta gent, i m'ho passo superbé, i al revés. Això per mi és l'encant, no? Que no és una fórmula, no és un paper de cel·lofan, no és una pirotècnia, però també ho incorpora. No? I aleshores l'encant és això que busquem, no sabem ben bé com definir-ho, però és una situació que quan la trobem, crec jo, ens hi volem quedar allà, no? I la reconeixem molt clarament, quan hi és. Sí. Una situació encantadora, una persona, és igual un viatge, no? No sé si t'ha passat. No, per suposat, sí. No, clar, jo crec que és algo que tothom pot reconèixer, no? Sí, algo que s'escapa a allò que tenim... Algo que s'escapa a la racionalitat, fins a un cert sentit, no? Sí. Però que no és completament opac. Clar, sí, o que no és completament esotèric. Clar. No? La paraula esotèric és molt interessant perquè allò diferent a esotèric no és racional, és exotèric. Esotèric té a veure amb que és íntim, amb que només és per ús personal. Llavors, una cosa molt íntima és com una mica amagada d'allò que es pot il·luminar, podríem dir, a nivell de discurs més compartible. No? Jo crec que l'encant no és esotèric en aquest sentit. No sabem què és perquè és un conjunt de moltes coses, però quan es manifesta, cuando acontece, que es diu en castellà, és a dir, és un aconteixement, no és un producte, el reconeixem. No? I és tan important que, fixa't, crec jo, quants productes hi ha, jo crec que tots, inclús el capitalisme es podria interpretar des d'aquesta forma, no? Que cerquen l'encant. Quants anuncis hi ha? Jo, de fet, aquí en parlo en el llibre. No? Sí. És a dir, el fetitx de la mercaderia explica una part, no? Però per mi és l'encant de la mercaderia el que explica moltes coses. No? Sí, no, tu expliques, per exemple, la nit de Reis, no? Aquest encanteri, no? Màgic, aquesta pulsió a l'obrir constantment els regals, aquest plus de gaudi, no? També que es produeix quan... No només de gaudi. El gaudi és una part de sentit, que és una paraula que ens costa de trobar. És a dir, és com que el sentit ens genera malestar perquè és com una cosa que va més enllà, està per sobre... És que jo crec que té a veure amb això, de sentit. És a dir, se li ha de trobar sentit a les coses. No només gaudi, no només no sé què, que és molt important, sentit. No? I aleshores, el que sí que veiem, per exemple, amb un matí de Reis, no sé si jo veig molt amb... Ara ja no, perquè els meus nebots ja són grans, no? Però quan eren petits, amb això, amb aquesta golafreria del gaudi. No? Un regal, no acabes d'obrir un i ja estàs amb un altre, i ja estàs amb un altre, i ja estàs amb un altre, i no estàs content.
falta allò que no m'han portat. No? T'han portat 45.000 coses que no tens ni temps per fer-ho, però volia allò, no? Sí, això la psicoanàlisi també aporta coses interessants. O sigui, Perdona, abans d'anar amb la psicoanàlisi, també hi ha un altre fenomen, que és que jo també m'ho he trobat, no? Regales la bicicleta, la PlayStation, i aleshores dius, bueno, què més? Mira, és que li agrada dibuixar. Vale, vaig a comprar una llibreta amb un llapis i el regal que li agrada és la llibreta i el llapis. Però si ho hagués sabut, hagués regalat la llibreta i el llapis. Per què? Si és el que teòricament menys desig genera a nivell, diguem-ne, de competitivitat, de fetís de mercaderia, de la idea del poder que tens, doncs jo crec que aquí entra la idea del sentit. O no ho sabem. És a dir, li ha encantat, ens ha encantat aquesta llibreta amb aquest llapis i la criatura està allà dibuixant i no li fa cas a la bicicleta o a la consola. No? Per què? Doncs això és l'encant. No? Que té a veure amb el gaudi, per suposat, però per mi té a veure també amb una vocació, amb un sentit. No? De fet, els anuncis, no? El cotxe, no? És a dir, no és només el fetitx de la mercaderia perquè jo tinc un cotxe més poderós i més gran que el teu i aleshores també, no? Però fixa't que els anuncis, o almenys així ho interpreto jo, apel·len a una vocació personal. És a dir, aquí és on tu realitzaràs allò que realment ets tu. I aleshores surts tu conduint, tal. Tu estàs duent a terme la teva especificitat a la vida i has trobat el sentit amb allò que tu has de fer, no? Llavors, creus que vivim en temps d'un cert desencantament generalitzat? Sí, i a més, quasi bé provocat. És a dir, és difícil trobar discursos que valorin certes coses que donem per fet i que no hauríem de donar per fet. No? I això amb la democràcia és claríssim des del meu punt de vista, però no només amb la democràcia. La possibilitat que nosaltres estiguem aquí xerrant d'això vol dir que hi ha uns mitjans tècnics, que podem parlar d'això, que això pot generar interès o no, però almenys tu i jo ens ho estem passant bé, que hi ha un llibre pel mig, després sortirem, de vegades podem quedar amb els nostres amics o amb els familiars. A mi em dóna la sensació de que de vegades donem per suposat moltes coses, en l'àmbit polític, per suposat, no? I crec que hem d'anar en compte perquè hauríem de valorar això, ja ho va dir, si no recordo malament, el president del Bundestag, no? El més perillós per la democràcia és donar-la per feta. És a dir, la democràcia és un sistema imperfecte, que la imperfecció forma part del seu sistema i això és arriscat, no? Però la democràcia no se l'ha de donar mai per feta, és a dir, i se l'ha de valorar i se l'ha de cuidar, a part d'apretar-li les tuerques, no? I demanar-li més, perquè precisament ens desencanta, o pot desencantar, a mi no, però pot desencantar perquè precisament dius, ostres, no està arribant a tot allò que pot arribar, però hi ha una certa magmàtica ambiental que no et diré que té interès, però sí que potencia molt el sentit del desencantament o dona per fet una sèrie de coses. No? Un exemple molt concret amb el tema de la pandèmia. Jo recordo que algú em va preguntar, no recordo qui era, no? Escolta, la pandèmia ja ha acabat, no? Sí. I com és que no és notícia? Com és que la notícia només és, ostres, anem malament, i quan va bé, al principi genera un benestar, una alegria, però ja passa ràpid. Home, està molt bé, no?, que haguem deixat enrere la pandèmia. Sí. Per què no se li dona aquesta rellevància, no? I passem directament al següent problema o al següent virus que vindrà. No? O sigui, això forma part, no? Dius És a dir, és un procés d'esgotament emocional, mental, d'anar tiborrant. És a dir, fixa't que quan hi ha una notícia, almenys aquesta és la meva percepció, hi ha una notícia dolenta i li donem una altra dolenta i una altra dolenta i una altra dolenta, no? Això amb el futbol, que tu i jo ens agrada tant, el futbol no hi ha present. Sempre és a l'endemà, el següent partit, el següent fitxatge, el següent no sé què, Bueno, deixem descansar una mica. Això esgota, perquè és impossible posar en valor, que és una expressió que no m'agrada gens, però valorar o donar-li una substància a tot allò bo que també succeeix. O sigui, no, dic per anar filant, Sí. La hiperacceleració de la vivència de les coses és part del desencant. És a dir, és una de les característiques que explica el desencantament dels temps actuals. És a dir, el desencantament del... Si busquéssim, no? En plan, 3-4 coses que la puguin definir. A veure, tu abans has parlat de Max Weber, no? El desencantament, Max Weber l'associa amb
amb els processos d'hiperracionalització Sí. tècnics, no? Que ell introdueix dues fases en el desencantament del món. La reforma protestant, que introdueix una racionalització en la vivència religiosa, és un primer desencantament, i el segon amb el triomf de l'esperit científico-tècnic del 18-19, 20, podríem dir que és a dir, l'explicació a tots els fenòmens de l'experiència són completament causals, lineals, científics, podríem dir, en el sentit ampli de la paraula per no entrar en el debat. No? Sí, però a més hi ha un desencant més moral avui en dia, no? Que té a veure jo crec que sí que hi ha un moment de sensació de promeses fallides, no? Sensació de que, ostres, amb la caiguda del mur, que aquí també en parlo, sembla que un relat fort, revolucionari, marxista, doncs va cap avall, no? I aleshores ve Fukuyama i diu, doncs la història ja ha acabat. Ve el mateix Fukuyama ha escrit un llibre fa no gaire sobre el desencantament del capitalisme, perquè ell diu, no, escolta, això en principi havia de ser el benestar general, i no, aquí això hi ha una mutació interna del capitalisme en neoliberalisme, no? Que ha exacerbat una sèrie de coses que tampoc ens interessa. No? Per tant, sembla que no hi ha possibilitat de sortida i aquesta és la sensació. No? Però, en canvi, el món va funcionant i això genera una espècie com de xoc de dir, escolta, estem molt malament o no estem tan malament, o resulta que és fatal o resulta que no funciona. No? Abans parlàvem, per exemple, del tema d'Europa. No? Jo he estat sempre un defensor de la idea d'Europa i europeista. I clar, hi ha hagut moltes crítiques, no? És que Europa no és el que hauria de ser, és que no estem fent el que hem de fer, i és veritat, té moltes mancances el projecte europeu, però per què no som capaços de combinar, no et dic lluances, però escolta, no sé, anar a viatjar amb tren cap a París o cap a Alemanya amb el DNI, tu i jo hem hagut de fer canvi de moneda i que ens demanaven el passaport i de fer cua, ara no, ara sembla que vagis aquí al costat, no? Estudiar fora, treballar fora, per què no posem en valor? Per què no, i ho donem per fet, no? Doncs això no, això forma part d'un esforç, no? Per això et dic, i aleshores sí que crec que hi ha un desencant que té les seves raons, per suposat, és a dir, ens posaríem d'acord molt fàcilment. Bueno, sí, deixa'm comentar una, que no has comentat. Sí. Bueno, la desigualtat creixent. Per exemple. No? Entenc que les condicions materials expliquen, no? Sobretot en termes d'expectatives, no? I en referència passada, no? Part d'aquest desencant, o sigui, la impossibilitat d'imaginar futurs Però nous. Aquesta paraula de la impossibilitat no la dificultat. És diferent. Perquè, clar, si tenim assumit que impossibilitat, post, és que t'ho acabes creient i ho acabes vivint. La dificultat, i és veritat, no? I tampoc no ens hem d'anar al discurs de l'esperança i tal, perquè és com una mica de vidilla per poder estar bé. No, hem de ser crítics i hem de veure que és veritat que hi ha una sèrie de dificultats, que dificulten més certes coses, no? Però al mateix temps també tenim accés a altres opcions i altres possibilitats, no? De fet, també tenim un discurs o tenim interioritzat que per què hem de renunciar a dur a terme allò que volem fer a la vida? Fixa't que quan érem, no sé si a tu t'havia passat, però quan érem petits... no podem fer-ho, no? Però quan érem petits ens deia, tu busca una feina per estudiar, per tal, i després ja de gran ja faràs el que t'agrada, no? I quan vaig voler dir, escolta, és que a mi m'agrada la filosofia i les humanitats, però tu buscat una feina, no? Avui jo crec que funcionem amb una altra lògica, que crec que és més interessant, que és dir, escolta'm, per què he de renunciar? Si a mi el que m'agrada és l'art o la interpretació o el que sigui, m'és igual, no? Per què no puc lluitar per intentar dur a terme i viure d'això i fer que la meva experiència quotidiana sigui això i no anar posposant a quan em jubili o a quan estigui bé o a quan no sé què, no? Per tant, aquí ja hi ha hagut un canvi. Clar, això s'ha de fer operatiu. Com ho fem operatiu? Bé, doncs s'ha d'intentar, és molt difícil perquè, a més hi ha un sistema, és veritat, que exacerba les lògiques, com molt bé has dit tu, de l'acceleració, del rendiment, de l'economització, que aquí sóc una mica crític jo, amb nosaltres mateixos, perquè quan ens va bé no ens queixem d'això i quan no ens va bé sí que ens queixem. No? És a dir, quan el preu del bitllet d'avió és barat, doncs mira que bé, me'n vaig per molt pocs diners aquí, viatjo, passo les vacances, clar, però això és un preu barat perquè hi ha conseqüències en un altre cantó. No? Per tant, és difícil tot plegat.
O complex, per dir-ho així. Entrem ja a l'últim tema. La veritat és que estaria rato debatent tot això, però vull preguntar-te per un dels discursos que han nascut en aquesta era del desencant, que és el transhumanisme, no? I la seva relació amb el mil·lenarisme, no? És a dir, per la gent que no conegui el terme, què és el discurs transhumanista o què són els transhumanistes? El transhumanisme és, i no ho dic jo, sinó em baso en una definició d'un dels majors, al meu entendre, coneixedors del transhumanisme, que és Antonio Dieguez, de la Universitat de Màlaga. Molt bon llibre publicat a Herder. El tema, no? És a dir, és el millorament el millorament, la paraula ja ho diu, però vaja, de la condició humana, per dir-ho així, a partir dels coneixements científico-tècnics que es van tenint, no? I aleshores és aquesta idea del cyborg i és aquesta idea que en el fons és molt concreta, perquè quan a tu et posen com es diu això, un cargol en el genoll, t'estan introduint un element científic-tècnic. Sí, però ningú pensava com a transhumanisme. Doncs és aquesta mateixa lògica, no? El que passa és que el transhumanisme, sí que estic d'acord amb tu, s'ha convertit en una font de no només vector de desig, com que diries tu, no? Del desig de la immortalitat, del poder... Clar, hi ha una promesa, no?, en el transhumanisme. Del sentit i de la promesa. Una promesa de transcendència. Una promesa agnòstica, no agnòstica, sinó agnòstica. El gnosticisme és un moviment religiós que neix a partir del segle II abans de Crist, que és el món és una cosa molt dolenta, és pessimista en aquest sentit, però hi ha un camí cap a la salvació que jo me'l puc procurar, no? Doncs el transhumanisme és una mica això, no? Però fixa't que la paraula és molt interessant, perquè juntament amb el transhumanisme s'ha desenvolupat el posthumanisme i ha tingut més èxit el transhumanisme que el posthumanisme. I jo crec que la introducció de la paraula post aquí ha penalitzat en aquest sentit que et deia, perquè després del post no hi ha res. En canvi, el transhumanisme obre, no? El que passa és que, com molt bé dius tu, és a dir, el transhumanisme juga amb unes expectatives, el que passa és que hi ha molts interessos darrere, està molt lligat amb una mentalitat neoliberal, amb un sector determinat social, tecnològic. Aquí en el llibre parlo d'una sèrie que és Upload, que parla exactament d'això, és a dir, com descarregarem el nostre software, que és la ment, no? En un metavers i continuarem allà en la vida, no? És a dir, hi ha alguna cosa més tecnològica que això? I més cartesiana, no?, també. O sigui, en el sentit de la possibilitat de separar de forma nítida, no?, cos. Creus que això podrà passar? No en tinc ni idea. Jo crec que no, en el sentit en què creiem, no? Però sí que ho anirem buscant, no? És a dir, és molt curiós perquè hi ha moltes profecies al voltant del transhumanisme i hi ha moltes coses que van passant i que van succeint, però la història és un camp obert i l'ésser humà és un camp obert i llavors això ho veurem, per exemple, amb tot això de la intel·ligència artificial, no? I, bueno, és que passarà això i passarà allò i passarà allò altre. Mira, de profecies hi ha hagut moltes al llarg de la història, algunes es compleixen, algunes no, algunes es matisen i veurem. La capacitat adaptativa de l'ésser humà és brutal. I a més, jo crec que aquesta és l'altra cosa que a mi sempre m'ha fet pensar, que és que perquè la màquina pugui funcionar hi ha d'haver-hi un endoll i un corrent. I sempre pot haver-hi algú que apaga la màquina. I sempre hi ha darrere algú que arregla els desajustos de la màquina del corrent, no? Llavors, per exemple, diem, és que tot serà virtual. Això ho vam veure amb la gran apagada, no? I de cop i volta vam descobrir que podíem anar a la plaça del bar, al bar de la plaça, i passar la tarda, i que hi havia gent, i que és veritat que primer genera molta angoixa el fet de no tenir la connexió i tal, però que després, i tots amb la ràdio, i sí, demostra que estem en un món molt connectat, però és el que parlàvem amb tu abans, no? És que és impossible, és difícil canviar. És l'angoixa de perdre el mòbil que et dura... No sé si t'ha passat mai. Sí. No, però hi ha una cosa curiosa, que és el temps primer de l'angoixa és extremadament aguda. Ara, el dia següent... Passa. Ostres, he estat sense mòbil, no passa res, he anat aquí, he anat allà... A mi això em va passar. En un viatge em va passar una cosa molt de... No et diré boomer, perquè no sóc boomer, però sóc una mica després, que és que es va apagar el mòbil i l'havia d'obrir apretant 2 botons i no ho vaig saber fer i apretava i no funcionava. Ostres, m'he quedat sense mòbil tot el viatge. 6 dies. No va passar res. Vaig escriure un e-mail o vaig trucar per telèfon. Al final tothom es queda... No? Una anècdota molt curiosa amb el tema aquest de la gran apagada. Vaig quedar justament aquell dia, quan va ser? A 12:45, no? Que va començar. Sí. Doncs
Res, 30 segons abans, amb una persona, escolta, quedem per dinar? Sí, quedem aquí? I es va quedar en pregunta. Què faig? I no sé si te'n recordes, però nosaltres, quan érem petits, quedàvem per anar al cine. Escolta, on quedem? Al Comèdia. Però on? Al Comèdia. I ja et trobaves. Ja trobaràs, Doncs sí. em vaig trobar. Al carrer Consell de Cent amb no sé què, 4 cantonades, i ja et trobes. Jo vaig anar al pis d'un amic que era no sé, un primer, però en tot cas des de baix vaig cridar, va treure el cap per la finestra, va baixar i vam anar a la plaça. Imagina, I vam anar a la plaça. I aleshores aquell, i funciona, i doncs les coses... Sí. Per això et dic que l'ésser humà, la capacitat adaptativa i la capacitat creativa és brutal. Per tant, amb això de la impossibilitat del futur, jo crec que més val que ens ho prenem amb una mica amb calma, no ens amaguem de les dificultats que hi ha, però que tinguem paciència. I sí que és veritat que estic d'acord amb tu tota la qüestió de la materialitat, és a dir, és molt important, és a dir, és bàsica, no? A partir d'aquí hi ha més coses, no només la materialitat, però sí, és important. Doncs, Miquel, ja saps, estaríem molta estona parlant de temes diversos. Deixa'm acabar només amb algo absolutament clickbait. Vale. Et demano un top 3 dels teus filòsofs preferits. Top 3. I res, una línia... Home, un te l'he dit, que és Kant. Sí. El cant de la crítica de la raó pura. A Kant hi ha molts cants, el de la pràctica no puc, no estic d'acord, però el cant de la crítica de la raó pura sí, perquè introdueix la capacitat de la raó per ser conscient dels seus límits, però no per defenestrar-se a ella mateixa, no? És a dir, no per dir, com que tenim límits i no ho sabem, ja està, no serveix per res, no? És a dir, hem d'anar jugant amb això, no? Un home que no va sortir mai del seu poble. De Königsberg, això diuen, sí que va sortir una mica, no? Però no va sortir... Mira, el tema de Kant és molt interessant perquè és veritat que és una personalitat molt complexa, no? Però recentment ha sortit una biografia on defensa que no va sortir del seu poble i no va acceptar unes quantes ofertes de feina, perquè va ser una persona amb èxit, podríem dir, tardà a la seva vida, per fidelitat als seus amics, a les seves amistats. I deia, està molt bé, però si la meva gent està aquí, jo perquè he de marxar fora, no? També un concepte una mica restrictiu del que significa l'amistat, si no pots deixar el poble durant un cap de setmana. Però és el que fem nosaltres també moltes vegades. Ara no, però abans, no? La colla de sempre, i la gent de l'escola i tal. Ara veiem que no, que el món es va molt així. No sé, et diria Kant... Tenim a Kant? No ho sé, és que n'hi ha molts, És a dir, Nietzsche va introduir molts temes també de reflexió molt interessants, sí, però a veure, jo no et diria que jo soc nietzscheà ni molt menys, no? Per mi Freud és interessant per la complexitat precisament que tu introdueixes, no? Hi ha moltes coses molt criticables en Freud, per suposat que sí, no? Però això jo crec que Stefan Zweig, que ho diu molt bé en aquest llibret que ha sortit fa poc, però que ja és antic, no? Sobre el tema de Freud, no és tant el que va dir, sinó el fet de tocar aquella regió de l'experiència. I dir, escolti, que hi ha un inconscient, que hi ha pulsions, no? És a dir, és que ens movem en aquest tarannà, no? I no sé què més. No, ja està, has dit 3. No, però Nietzsche... Has dit Nietzsche i has col·locat a un psicòleg psicoanalista en el top 3 dels filòsofs. Crec que els filòsofs s'enfadaran amb tu, però ja és part de la gràcia de la filosofia, també, no? Tenir aquests... Ja parlarem d'això. Jo crec que no. Jo crec que compraran la idea de la revolució. Però, és que hi ha molta gent, Hi ha molta gent, és igual. És a dir, no sé, Hannah Arendt també és rellevant, tot i que per mi no és... És a dir, hi ha altres perfils més interessants, no? És a dir, la Rachel Bespalov és superinteressant per dir noms... És a dir, per no dir noms tan mainstream, no? Judith Shklar és molt interessant, no sé, Jan Hertz també és molt interessant. Són noms que potser no sonen tant, i a veure si això fa que la gent pugui tenir interès en aquests noms, no? Però hi ha moltíssima gent. Per tant, 3... Però Kant sí, Kant és important. Kant és important. Doncs, Miquel, moltíssimes gràcies per haver vingut. Gràcies, Lara, i gràcies a tots vosaltres. Ens veiem a la propera, subscriu-vos si voleu, i fins aviat.